Bé, en aquest moment nosaltres estem treballant en dos camps d'investigació. El primer és el que podríem dir solucions constructives per a arquitectures en situacions extremes. L'objectiu és donar resposta a com s'han de construir l'arquitectura, els edificis en general, quan estan situats en zones climàtiques extremes o bé amb un risc important de tipus geològic, com podia ser zones amb sismicitat important o esllavissament de terres, etc. Veiem que les solucions constructives que es necessiten per a aquests tipus d'edificis i la concepció holística en general de l'edifici és molt diferent als que podria tenir un edifici convencional situat en una zona sense risc. L'altre camp és molt interessant perquè és estudiar l'evolució que tenen els materials, la major part de materials constructius. Els materials constructius que utilitzem avui en dia, la major part ja formaven part de la llista de materials abans de la revolució industrial. Aquests materials es van anar transformant el seu ús degut a la nova cultura industrial i en aquests moments ho tornen a fer amb el que podríem dir la cultura de la postindustrialització. Creiem que és molt important conèixer aquesta evolució per preveure l'ús d'aquests materials en el futur.